Bueno, buenos días a todos. Bienvenidos a esta jornada inaugural de la 14ª edición de Semana Informática. Como decía, en la mesa me acompaña el honorable señor Don Vicent Soler, conseller d'Hisenda i de Model Econòmic de la Generalitat, al que agraeix personalment la seva presència així. Como sin duda sabéis, esta jornada de administración pública se enmarca en una semana de actividades que organiza el colegio bajo la marca de semanainformática.com y que se ha venido consolidando desde el año 2006 como uno de los eventos más importantes en la Comunidad Valenciana en el ámbito de las tecnologías de la información. Nuestra apuesta continua por la creación y mantenimiento de este evento abierto y participativo donde todos los profesionales y empresas que tengan algo que decir puedan estar presentes ha sido una de las las líneas que han sustentado este evento durante tantos años. Este año, bajo el lema Impulsando el Mercado Digital, hemos querido poner el foco en la tecnología y en las personas, dos de los factores que tienen un papel más que relevante para conseguir ser más competitivos en un mercado global. En la jornada de hoy nos acercaremos de la mano de las distintas organizaciones, administraciones públicas y privadas, a cómo están afrontando las distintas administraciones públicas desde el punto de vista de la estrategia del fenómeno de la digitalización y cómo estas estrategias pues, están afectando a sus clientes naturales, que son los ciudadanos. Hablaremos, pues, de estrategias de seguridad en Smart Cities, de georreferenciación, de las oportunidades que presenta el 5G para ciudadanos y organizaciones, de inteligencia artificial aplicada a la bioinformática, de gestión de servicio y protección de datos y de cómo los sistemas de información soportan la estrategia educativa de la Generalitat. Agradezco, como decía, la presencia de todos ustedes, a los patrocinadores y colaboradores por su apoyo continuo en todos estos años, las actividades del colegio. En nombre propio, en el de la Junta de Gobierno, pues os animo a seguir participando con nosotros en estas jornadas, a que disfrutéis por lo menos lo mismo que nosotros montándolas. Y a continuación, le cedí la palabra al honorable conseller, que li agraeix que personalment la seva proximitat i la seva implicació en les activitats del col·legi i del sector i que, per a que procedís a fer l'apertura formal de la jornada. Gràcies. Moltes gràcies, president del Col·legi d'Enginyers, delegat del Col·legi d'Enginyers, senyor director general de TICS de la Generalitat, Pedro Pernías, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per la seva participació en esta Setmana d'Informàtica 2019. Un esdeveniment organitzat pel Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de la Comunitat Valenciana que arriba enguany a la tercera edició i al qual vull agrair una vegada més la invitació. Un honor per a mi estar així, t'ho dic de veritat, crec que ho he explicat abans allí, estem des de la Generalitat molt capficats en el tema de la conversió electrònica digital de la pròpia administració, ara ho explicaré, i per tant que compartir amb vosaltres aquestes hores de reflexió amb tot l'equip que està allí de la DGT, que està tot ple de gent experta de l'administració així, en plena de goig, perquè crec que és la manera de treballar. Administració, teixit productiu, experts, societat, en fi, jo crec que això està molt bé. Però dic que vull agrair la invitació en nom propi, per suposar, com a conseller d'Hisenda i encarregat de les tecnologies de la informació i de la comunicació de la Generalitat, però també en nom del president, president de la Generalitat, està sumament interessat en tots els canvis i m'ha demanat que ho diguera explícitament en aquest entorn, que és un entorn propici per a parlar d'aquestes coses. Perquè és un espai, este, el que estem avui començant, un espai de relació entre els diferents agents del sector, empreses, professionals, així com el conjunt de la societat i, per descomptat, l'administració pública, com acaba de dir.
Jo crec que he de recalcar en esta intervenció la importància de la tecnologia, de totes les tecnologies, totes, també des de la informació i de la comunicació, per a la competència, per a competir en qualsevol àmbit, qualsevol economia, en qualsevol estratègia empresarial, també en l'administració. Sempre ho diguem amb Pedro, amb el director general, de lo que es tracta no és de digitalitzar l'administració per a digitalitzar el que hi ha, sinó justament per a canviar el que hi ha, és a dir, per a fer més eficient l'administració. Digitalitzar la ineficiència, evidentment, serveix de poc. Per tant, és un instrument per al canvi. La Generalitat Valenciana administra 22.000 milions d'euros. Són uns quants duros, no? I se pot fer bé, regular o mal. I no només n'hi ha que posar il·lusió, ganes, saber que aquests diners no són diners de ningú, millor dir sí, són diners de vostè, són diners del contribuent, i que s'han d'utilitzar, són sagrats, per tant s'han d'utilitzar bé, per tant s'ha de fer eficientment. Perquè l'encàrrec que té una administració autonòmica és brutal, afecta la vida quotidiana de les persones, estem parlant de la sanitat de tots vostès, estem parlant de l'educació dels fills, estem parlant de totes les polítiques de dependència i totes les polítiques socials, estem parlant de la vivenda social, i no diguem ja de tantíssimes infraestructures fonamentals per a fer que l'activitat econòmica de les nostres empreses siga, diríem, dotada d'externalitats positives i no d'externalitats negatives, com moltes vegades la falta d'accessibilitat física, però també digital, informàtica. Quin problema tenen els nostres polígons industrials on els operadors privats no veuen densitat de negoci i no arriben? Hi ha molts polígons industrials, imaginen vostès, perquè no hi ha densitat, on no arriba la banda ampla. I vostès s'imaginen en el segle XXI àrees industrials, parcs industrials sense accés de banda ampla, per exemple? Què passa amb tot l'interior valencià? Resulta que el 80% de la gent viu en el 20% del territori. I l'altra part del territori? Com podem expandir l'activitat humana, però també l'activitat econòmica cap a l'interior, si no és també facilitant l'accés digital? Qui va anar-se'n cap a l'interior? Si un dels grans obstacles és que no pot estar desconnectat digitalment amb el món exterior. Tenim part de coses molt serioses, perquè això transforma absolutament la manera de mirar inclús el territori. El nostre territori, com sabem vostès molt bé, perquè tots els dies a la tele, és un territori molt allargat. Però és que tota l'activitat econòmica està sobre la costa. No és del tot veritat, perquè quan anem cap al sud s'estén cap al Vinalopó, etc. Però des de pràcticament la ratlla en Catalunya i en Aragó, tot l'interior és un interior buit. La paraula és molt forta, amb expectatives per a la gent jove molt males. La gent jove no vol quedar-se allà, no hi ha expectatives de treball. Tot això és un tema gravíssim, perquè transforma la convivència, ho transforma tot, la urbanització poblacional trenca les formes de viure de generació, de tota la vida, la generació anterior, bàsicament, no? I ahí, darrere de tots aquests canvis, està el que caracteritza el món actual, que és la connectivitat digital, la gestió digital. Allò, les armes amb les que treballen uns i altres, empreses i no empreses, per estar avui en dia en el món, en el mercat. Per tant, les ganes que tenim des de la Generalitat de ser útils
però tot això són immenses, immenses. I evidentment que hem anat anant d'un lloc per a l'altre, la digitalització ha entrat a la Generalitat, però amb polítiques que calia ordenar. La Direcció General de TICS en aquest sentit està jugant un paper fonamental. En un tema que també la Direcció General de TICS no oblida, és el tema de la ciberseguretat. Tema crucial. Quants interessos en joc, quan tot el món està connectat i quan el tema de la seguretat digital és fonamental. Tot això també tenim un magnífic servei de ciberseguretat en la Generalitat. Cada volta que vaig jo físicament allí, jo que sóc modest economista, no sóc del vostre món, me trobo una miqueta aclaparat per lo que veig allà i per l'eficiència del treball que se fa allí, no? En el sentit de que com ens guarda l'esquena, no? De totes les nostres activitats. Tot això està ahí. I de tot això heu de parlar i hem de parlar. I estic convençut de que este contacte físic, és veritat que moltes vegades diu la gent, va, ara, amb la connectivitat digital, ja el face-to-face ja no és tan important, sí que és important. És important, és important, molt important, és magnífica la connectivitat digital, ja ho estic defensant-ho, no? Però que important també és mirar-se la cara. Que és important, diríem, compartir les dificultats i els problemes que van sorgint cada dia quan tu te planteges la resolució d'això o d'allò. I segur que en el col·legi ho feu, perquè els col·legis professionals tenen aquesta vinculació. Però jo crec que sentar-se així, ficar a l'administració, ficar a les empreses, ficar als experts, ficar dos junts, crea un clúster de coneixement magnífic. Jo crec que hem de ser molt conscients d'això. Jo estic convençut que sereu, que la setmana serà molt útil, estic convençut, ho ha sigut. Jo vos he acompanyat en les setmanes anteriors i ho sereu. I només vos dic una cosa, sentiu-vos acompanyats. Sentiu-vos acompanyats per la Generalitat, pel vostre govern. Un govern que intenta fer resposta, com he dit, als reptes actual a través d'aquesta comprensió de les complexitats actuals mitjançant la tecnologia més a l'abast. Jo crec que renunciar o ser inoperants o no suficientment operatius en l'ús de les noves tecnologies, que ja no són tan noves, però de les tecnologies que tenim a l'abast, em sembla un error estratègic increïble. Nosaltres, ja vos ho dic, el tema digital, el tema de l'administració electrònica, no estava bé quan l'any 15... sent generosos podríem dir que hi havia un 6% d'administració electrònica en aquell moment a la Generalitat. S'ha fet un treball increïble en aquests anys, s'han plantejat un pla estratègic, però també s'ha intentat, i mira si jo als tècnics de la Direcció General, pobres, que han estat tots els dies, a totes hores, donant respostes a tota cada una de les necessitats perentòries, que tot és perentòria, òbviament, el tema de la justícia, imagineu-vos el tema del jutjat, el tema dels hospitals, el tema de les escoles, el tema dels serveis socials, tantíssimes coses que han tingut. I fer front a això, junt, amb un pla estratègic. Pla estratègic per a què? Per a arribar a una administració sense papers. És veritat que això és un desig, no ho hem aconseguit, perquè n'hi ha zones de l'administració, fixeu-vos, zones de l'administració, i no parlaré de quina, però zones importants de l'administració, que continuen tenint un cert dubte, una certa inseguretat si la desaparició del paper donarà tota la seguretat. Tot això, imagina si n'hi ha que canviar la cultura, una miqueta la cultura d'administració en molta gent. Jo ho trobo raonable,
trobe raonable. Jo encara recorde, fa molts anys, fa molts anys. Recorde, jo estava en la, crec que en la Diputació, efectivament, en la Diputació de València, i va entrar el primer ordinador, i imagina si fa anys. Jo soc més major del que sembla, I sap què van fer davant del susto que jo notava en el cos dels funcionaris? I van llevar, pobreta, una mare de Déu que teníem en un altaret que hi havia en un dels corredors de major circulació de la casa, i van ficar l'ordinador. No sé si això està... Algú li pot sentar. I amb un cartell que ficava, apreten botons, o sigui, intenten apretar botons, intenten, llisca el que diu la pantalla i fa... Estem parlant de que canviar les coses és lent. Ja han passat molts anys, és veritat, hi ha una presència digital així, l'oficina, això és l'oficina en aquest moment, no? Per a mi, la majoria de les vegades, no? Però és veritat que continua havent, en el tema de l'administració és molt important, zones on el tema del no paper encara no acaba de veure's amb tranquil·litat. Bé, doncs som xicotetes conquestes, batalles que hem d'anar conquerint per a fer això. I vull acabar amb allò que hem volgut fer i estem intentant fer, jo crec que amb les dificultats lògiques, tres coses en el tema de la digitalització. En primer lloc, òbviament, fer que la digitalització sigui un instrument a favor de la millorar l'eficiència de l'administració. Ja ho he dit a des, per a què volem la digitalització si no és per a millorar l'eficiència, perquè no seria correcte el contrari. La segona línia estratègica és intentar que este, no dic mostre perquè la paraula no és correcta, però esta brutal administració en la que estem, que no és brutal en el sentit de dimensió, no és que sigui brutal en el sentit pejoratiu, perquè estem fent una administració que està al servei de l'estat del benestar. Vull dir, l'administració de fa 50 o 60 anys no dotava a la gent dels serveis que té ara. Ara estem dotant d'una sanitat universal de qualitat, estem intentant reduir les llistes d'espera, estem fent moltes coses, o l'educació, etcètera. Tot això és una administració gran, brutal en el sentit de dimensió gran, on el tema de l'administració, el tema de la digitalització juga un paper important. I, per tant, que el ciutadà s'acosti a l'administració de la manera més amable possible, més amb una certa empatia per allò que utilitza, siga que és la seva administració, entenga que és la seva administració, no és una cosa a banda d'ell, és que aquesta administració seva la paga ell a través dels seus impostos, però això s'ha de tocar també en l'acostament, quan has de fer una gestió, quan has de fer una cosa, has de sentir-la amable, tu pots estar en casa fent tràmits des de casa, tot això, no de la finestreta, de la finestra, esta horrorosa que heretaven del temps de l'Arra, del segle XIX, vuelve usted mañana i tot aquest tipus de coses. No, no es tracta d'això. I per tant, este seria el segon objectiu, intentar fer més amable el contacte de la gent amb l'administració. I el tercer, és molt important, i estic pensant en les empreses que estan així, les empreses del món de la digitalització, però les empreses que se serveixen del món de la digitalització. I és que la Generalitat, han de saber vostès que és la principal empresa que tenim els valencians. 140.000 treballadors. 22.000 milions de pressupost. Connectat amb tots els sectors productius, amb totes les famílies, amb tot... Imaginen vostès que important és també aquesta tercera idea de la Generalitat, que és ser un autèntic revulsiu per a la digitalització del conjunt de la societat. Revulsiu en positiu, òbviament, intentar implementar tot això. Aquest tercer paper, que també dona sentit a que jo ara estigui així en nom del govern, s'ha de tindre molt en compte, no? És una vocació
de intentar estar ahí, jugar el papel, el máximo papel posible para acelerar el proceso de transformación electrónica y transformación digital, pero que son necesarios y perentorios, siempre, obviamente, para que la gente visca mejor, voy a decir, la único motivo, eso no es en sí mateixa, ¿no? Estos procesos no son en sí mateixa, son justamente para que la gente visca mejor, para que la gente vaig als hospitals de la millor manera possible, per a aquelles que en llistes d'espera, perquè sí que no estiguin... Tot això és veritat, per a que es visca millor, però de la manera més eficient possible, i en això vosaltres jugueu un paper molt important, molt important. I estic així molt a gust en aquesta inauguració d'aquesta setmana, pensant que aneu a ser, el que aneu a fer serà molt útil, no només per a vosaltres com a bé individual, sinó també i se ve comú i se ve públic, que significa intentar que la societat funcione una miqueta millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor conseller. Estic segur que en l'ús eficient de la tecnologia i la valorització dels professionals i de les empreses que col·laboren tots els dies en l'administració, se trobarem molt més vegades en aquests foros. Moltes gràcies.